Nois, vaig a comprar roba. Algú m'acompanya? Jo penso que m'estan cridant. Jo tinc una cua de defensa esperant-me per 5 hores. I jo tinc molts deures per demà. Va, nois, no marxeu, sisplau, que algú m'acompanyi. Lulu, jo aniria, però saps, és que en primer lloc sóc una rata i en segon lloc els preus estan molt alts, així que si vols que els hi faci una xerrada a les venedores hi vaig, però... No sé jo si ets una rata, però bueno. I tu, ratín? Jo aniria, però en primer lloc sóc una rata. I en segon lloc els hi faria una xerrada a les venedores sobre per què fan els descomptes tan malament i per què fan tan malament també els percentatges. No, si esperit crític i absurd no us en falta, eh? I tu, Verdu? On aneu, rates? No deixo aquí sol. Va, que si vens potser cau alguna cosa. Has dit que si venim ens compres alguna cosa? Tu no tenies una cua de fans esperant allà fora? Doncs au, vés. Vinga, Lulu, anem a veure si cal alguna cosa.